Doncs diu que en Castelló de Rugat han portat un camió de bíblies, com ara no es venen les bíblies perquè ho veuen en internet, i el rector diu que ha cridat a totes les beatetes i els ha donat una dotzena de bíblies a cada una, i diu, així el que traguem, a veure si pintem el Cristo que està molt descolorit. I diu que salta l'acolitet, així que és tartamut, diu que senyor rector, que jo també vull vendre bíblies. Diu, home, tu comptes que vendre bíblies si no tens facilitat de pagar-los? Tu no pots vendre bíblies. Que sí, que jo vull vendre bíblies. Com que li donen una dotzena, diu, Tim, vés a vendre les bíblies. I al sant demà, diu que plega la qualitat per aquell, li toca el timbre al senyor rector. I el Pepito, diu, on va? Diu, que li porta diners de les bíblies. Diu, ja han venut totes les bíblies? Diu, sí senyor. Diu, i tu què has fet per vendre les bíblies? Diu, jo anava a les cases i tocava timbre i li dia a la dona, me compra una bíblia o li la llegir jo? Diu que este senyor, 88 anys, l'home, diu que se'n va a la farmàcia i la xica de la farmàcia, guapeta, així com esta xica, diu, ¿qué es lo que volia l'home? Diu que yo quiero pastillas para hacer el amor. Diu, ¿com? Que quiero pastillas para hacer el amor. Diu, para hacer el amor. Llavors, diu, porta la recepta. I li agarra la recepta i diu, paracetamol, home, paracetamol. Bueno, tens una misteleta? Això és mistela?